Aigües de Barcelona hem estat més de 2 anys treballant en el PERTE Ressona, el projecte de digitalització del cicle integral de l'aigua a l'àrea metropolitana de Barcelona. El seu objectiu sempre l'hem tingut molt clar: reforçar resiliència hídrica, reduir l'impacte ambiental i millorar la qualitat i continuïtat del subministrament per a la ciutadania. Perquè us feu una idea de l'abast d'aquest projecte, el PERTE Ressona beneficia 36 municipis i més de 3 milions de persones. Mireu, hem desplegat solucions digitals a totes les etapes del cicle integral de l'aigua. Concretament, a la captació d'aigües subterrànies hem sensoritzat algun dels pous i hem millorat la seva eficiència energètica instal·lant variadors de freqüència. En el transport i la distribució d'aigua potable hem creat un model hidràulic d'una xarxa de més de 4.700 quilòmetres de longitud i hem desenvolupat un bessó digital que disposa de les dades en temps real. També hem implementat una plataforma que ens permet optimitzar el funcionament de les centrals d'impulsió, minimitzant el consum energètic i avançar en el seu manteniment predictiu. A l'etapa del consum d'aigua potable hem posat en marxa un centre de control de telelectura que gestiona els quasi 1,5 milió de comptadors que tenim equipats amb aquesta tecnologia i una plataforma per monitoritzar amb més precisió els comptadors dels consumidors estratègics. I pel que fa al sanejament i la regeneració, hem sensoritzat els col·lectors d'aigües residuals, les depuradores i els punts d'abocament a medi per controlar el cabal i la qualitat de l'aigua que hi circula. També hem desenvolupat un bessó digital de la xarxa en alta del Baix Llobregat i hem integrat totes les dades en una plataforma IoT. Finalment, hem implementat una plataforma que, connectada als sistemes tècnics i de temps real, ens permet tenir una visió global de l'estat del cicle integral de l'aigua. Gràcies a les mesures aplicades amb el PERTE Ressona hem assolit millores molt rellevants en matèria de sostenibilitat i de resiliència. Les iniciatives ens permetran reduir la petjada hídrica un 5%, o dit d'una altra manera, estalviar l'equivalent al consum d'aigua de 280.000 persones durant tot un any a l'àrea metropolitana de Barcelona. Gràcies a les solucions desenvolupades també podrem disminuir el consum energètic amb un 9,5% anual, que equival a estalviar el consum anual elèctric de més de 6.000 llars. I pel que fa a la petjada de carboni, l'haurem reduït en un 8%, el que implica 6.800 tones de diòxid de carboni menys a l'atmosfera. Com ens deia la Patrícia, el PERTE Ressona ens ha permès tenir visibilitat en temps real de tot el cicle de l'aigua, integrar dades, avançar-nos a possibles incidències, simular escenaris i prendre decisions més àgils, precises i coordinades. La veritat és que Ressona ha tingut repercussions que van molt més enllà de la gestió de l'aigua, ja que també representa una acceleració del desenvolupament territorial. S'han implantat 359 solucions digitals, s'han creat 25 llocs de treball especialitzat i s'han contractat més de 54 proveïdors locals. Amb aquesta gran inversió en digitalització, hem posat les bases d'un model de gestió del cicle de l'aigua molt més resilient davant de situacions com la sequera o el canvi climàtic. Un model que combina la innovació i la millora contínua amb una visió cada cop més eficient, sostenible i adaptada als reptes del futur. En definitiva, no és només una qüestió de tecnologia. Ressona també és una demostració de com la col·laboració público-privada pot accelerar els terminis d'innovació, crear valor territorial i establir nous punts de referència per la resiliència urbana de l'aigua. Continuarem avançant i fent que ressoni. Ressona, un projecte estratègic impulsat per Aigües de Barcelona, finançat pel Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico a través de fons Next Generation de la Unió Europea i cofinançat per l'àrea metropolitana de Barcelona en coordinació amb l'Agència Catalana de l'Aigua.